Amb molt de ritme han començat el dia de la fira els alumnes de segon B. Una coreografia de ball modern que els ha fet moure molt l'esquelet. Han fet un ball amb els alumnes de quart d'ESO que ens han ensenyat una coreografia. Els alumnes han disfrutat del ball que els han ensenyat les alumnes de quart d'ESO, Clàudia Deves i Sílvia Ríos.